Benvinguts una vegada més a tots els amics dels gegants, disposats a oferir un altre viatge cap a terres austríaques. És la segona vegada que ens disposem a viatjar a Mariafar. La preparació d'un viatge d'aquests no és fàcil, hem de portar molts quilos de material. Tot l'avituallament d'aquests més de 1.700 quilòmetres que ens resten fins a arribar a les portes de Lungau. Els nervis tampoc hi faltaven, les cares tristes a Matadepera tampoc hi faltaven, aquells que no podien venir, aquells que es quedaven aquí, en aquesta plaça de l'Ajuntament. I aquests intentant tancar la porta de l'autocar, que no es tancava, aquí apretant tots. Una vegada més, disposats a viure l'emoció del viatge a Mariafar. Les maletes que anaven estrenyent-se dins de les bodegues dels autocars i en Joan que posava a punt el que havia de ser l'enllaç a través del ràdio i el Josep que ja puja definitivament i es despedeix de Matadepera. Les cares serioses tampoc hi falten. Vinga, anem-hi? Nosaltres ja estem a punt. Adeu, dos petonets, i som-hi! I ara sí, ja marxem. Són les 7:03 de la tarda del 2 de setembre de 1987. Puntualment, tal i com havíem quedat, ens disposem a fer 1.700 quilòmetres. I avui ja dijous 3 de setembre de 1987. Com podeu veure, estem a terra suïssa, estem a la capital de la Confederació Helvètica. I aquí, el primer autocar, l'autocar número 3, es va despistar dels demés, va arribar primer i va ser més matiner a la capital suïssa. Tots a comprovar l'hora que era, tots a veure els rellotges suïssos. I a partir d'aquests moments començàvem a gaudir d'un paisatge meravellós. Era una parada obligatòria, era la parada número 1 important del nostre itinerari. Aquesta vegada ens disposàvem a anar a Mariafar a través de Suïssa. I perquè també té el seu encant i perquè també val la pena conèixer el centre d'Europa.
I també les restes arqueològiques, les nostres arrels. Els suïssos, tots ho sabem, són els reis de la neteja, els reis de la pulcritud. Les flors, els monuments, els diaris al carrer... I el bon dia que ens va fer aquest dijous va fer que tots poguéssim disfrutar d'unes hores a la capital suïssa. I de nou, tots junts altra vegada, disposats a reemprendre la marxa. Gruyère, població medieval. Gruyère, en un marc alpí de verdós esplendor, és un poblet preciós de la Suïssa central que conserva encara tot aquell encant medieval. És una població rodejada de muralles i que té 3 portes principals per accedir-hi. Tota la colla va voler dinar a Gruyère, tota la colla va voler disfrutar d'aquest fabulós paisatge suís. I el pícnic aquí en aquesta vall preciosa també va fer possible que seguíssim amb les forces possibles per arribar a Mariafar. Gruyère és un poble de contes i és un poble de comtes. 19 en total van ser els qui van reinar. I com no, és el poble més famós dels seus formatges, els formatges de Gruyère. Per situar-nos dins de la geografia de Suïssa, Gruyère està a 30 quilòmetres de Friburg i a 50 de Lausanne. Gràcies. I el descans en el nostre viatge continuava. És fabulós veure uns descans d'autopista, unes àrees de servei precioses com aquesta que teníem fins i tot elements per combatre la forma del 4. I és que eren moltes hores assentats, fins i tot la vaca ens acompanyava amb els nostres esforços. Més d'un s'hi abocava de ple, s'hi amorrava. I aquí, a les 8 de la tarda i 6 minuts, arribem a terra austríaca, Feldkirch. La primera nit després d'una passada tots junts dins l'autocar que podrem reposar, dutxar-nos i sopar bé. La pluja va fer acte de presència en el nostre viatge, però tan sols va ser per netejar una mica la cara i els vidres. Després va ser inolvidable. Aquesta va ser la sortida a Feldkirch, us en recordeu? Molt d'hora, molt d'hora. Aquí sí que tothom ja havia reposat, agafem de nou les maletes, les posem a dins l'autocar i ens disposem de seguit a marxar. Tothom amb cara nova comenta la seva. Tothom amb alegria celebra que ja estan a Àustria. I aquest era aquell túnel, recordeu, de 13 quilòmetres, quasi 14, 13, 940?
Aquesta era la part més bonica que vam veure del Tirol perquè tampoc el vam poder veure tot. Eren uns metres abans, uns quants quilòmetres abans, per ser exactes, d'arribar a la capital de Salzburg. I aquí ja hi som de ple, Salzburg, la capital de la província del mateix nom, que té aproximadament uns 150.000 habitants i està situada a vora del riu Salzach, a 425 metres sobre el nivell del mar. No, dico col trenino, il suo col trenino. Benvinguts a Mariafar. La primera rebuda, els primers contactes amb la gent de Mariafar, Otmar, Jörg, Hans... I les primeres abraçades. La banda de Mariafar que ens ve a rebre justament quan tots ja hem pogut allotjar-nos a les diferents cases de la població. Ells ens acompanyaran amb el so de la seva música fins a la plaça de l'oficina de turisme on tindrà lloc la recepció oficial. I aquí a la plaça davant de l'oficina de turisme podem veure tot el poble de Mariafar i dels demés pobles d'aquesta vall que esperaven a la comitiva, esperaven a tot el grup d'amics dels gegants de Matadepera per fer-los la seva rebuda, per fer la nostra rebuda i per fer la ballada del seu gegant, el Samson. Benvolguts, amics de la Tresiera. Estic molt content de poder-vos saludar. Tota la gent de Mariafar està molt contenta de compartir 3 dies amb vosaltres. Comencem ara la gran festa austríaca i catalana, que per molts anys puguem celebrar. Visca Mariafar, visca Catalunya!
aquest, recordareu tots, podeu veure què és el panorama del primer divendres, el primer dia a Mariafar, dins de l'embalat. L'alegria, la festa, la joia, l'amistat amb Mariafar es feia una vegada més palès en aquesta trobada. I l'animació anava sorgint a poc. Primer tots molt ben assentats, els més atrevits ja ballaven, coneguts amb coneguts, i a mica tot anava venint. Sempre n'hi ha que els hi agrada estar per damunt de tot, però aquí la cervesa no era pas aquesta, sinó que era una altra. I n'hi havia que fins i tot van aprendre a ballar. Vinga, anem-hi, la barca, amunt i avall. Dissabte a Mariafar. Va ser el matí de descans. Va ser uns moments on tots vam poder anar a conèixer els racons d'aquest vell poble del Lungau. Aquest és el bonic cementiri, un cementiri que comparteix les cases i el centre de Mariafar. Un cementiri molt ple de vida, molt ple de flor. El Cercavila és el moment més emotiu de la festa per tots nosaltres. És el moment en el que participem tots. Els homes, les dones i els gegants. Especialment aquest Cercavila en el qual hi van participar una gran part dels gegants del Lungau. També hi van participar els bastoners de Castellbell i el Vilar. És un cercavila un tant especial. Estem acostumats, doncs, a cercaviles molt populars i aquesta també ho pretenia ser. De fet, de popular també ho va ser, Tampoc, com podeu veure, no hi faltaven els parlaments. Les autoritats, la gent important. I més d'un que s'hi tapava fins i tot la cara. I d'altres que la tenen ben descoberta. La banda, que va fer una de les seves més brillants actuacions. I els grallers, que tampoc hi faltaven. I, evidentment, les bandes dels pobles de la Lungau. I el Hans. El Hans agafat en braços. I el Mili, també hi era.
Aquesta és la farola que el poble de Matadepera regala a Maria Far. Senyors, dissabte al vespre i anàvem tots cremats. Habaneres, cremat, cervesa, animació, alegria... De fet, aquí tothom ballava el que podia i amb qui podia, com podeu veure. N'hi ha que, si no trobaven parella, s'agafaven amb el que podien. I n'hi ha que, esclar, trobaven parella i també s'hi agafaven. I fins i tot d'alegres també n'hi havia, ni més alegres del conte i vinga, neni! Diumenge al matí. Cal fer una mica de feina. Les forces tornen a ser al seu lloc. Tothom preparat que s'ha de quedar molt bé. I la botifarra. I l'all i oli, protagonistes d'aquesta diada. I vinga, que consti que la Jet Set també va treballar. I el Josep Font també va fer de les seves. A títol d'estadística podem dir-vos que es van consumir 240 quilos de pa, 40 quilos de mongetes i cigrons, 20 quilos de tomàquets, 600 ampolles de cava i vinga, anar tallant pa, i vinga, vinga. Aquí estan donant unes petites instruccions de com s'ha d'esmorzar en plan català. Què, noi? És bo o no és bo? Sí, sí, li diu que sí. Molt bé. Quina feinada per preguntar-li si li agrada el pa amb tomàquet. Remena, remena, nena. Tot i que era molt d'hora al matí, la gent tenia moltes ganes de fer feina, És que n'hi ha, evidentment, que al no fer la feina a altres hores no els hi queda més remei que fer-la al matí. Si recordeu, l'altra vegada vam tenir molta feina a ensenyar a veure en porró i aquest és un dels més experimentats, un que ja ho havia provat. Molt bé, noi! I vinga, eixuga els morros, aquí n'hi ha un altre que també ho fa bé. I això va ser una tasca importantíssima del Pere. Veieu el Pere? El Pere Farell que els ensenya com agafar el porró, pel coll i veure pel bec petit. De fet, un dels motius principals de l'anada de Matadepera a Maria Far era ensenyar a veure en porró, el que passa que ho vam disfressar.
I aquest va ser un esmorzar molt curiós perquè pocs se n'han fet amb cava. Veieu, doncs, que aquest cada vegada pujava més? Oiteu quina manera de veure un porró. Fins i tot ells ens en ensenyaven a nosaltres. I la canalla ja puja ensenyada. També disposats a tot. I vinga, les senyores aquí, entre l'all i oli, la botifarra i el tomàquet, servint i que a ningú n'hi faltés. Les cares d'admiració. Les cares d'alegria. Les cares de sorpresa. I aquesta senyora, quan agafa el porró... Un altre dels mètodes de veure un porró. Igualment vàlid. Aquesta és la peça amb la que vam disfrutar més. Oita l'Aurora, ja s'hi assentava i ja me la col·locaven. Vinga, anem-hi. Xics i grans, petits i joves, austríacs i catalans, tots agafats al porró. Això és el que va ser la festa catalana. Mare de Déu, que després sortirà la pel·lícula moguda. Aquí el Hans i el Hans de la Celles, el carnisser, reben els obsequis de mans del president d'Amics dels Gegants i té al seu costat... Home, s'havia de comentar també. Hi havia la plana major. Això en podríem dir que és un assumpte entre peixos grossos. Ah, això mateix. El Hans aixeca la copa i el director de la banda també. I els aplaudiments que no hi poden faltar. La copa, doncs, el Hans de les Celles, el Bruno i la sardana. Després de les 600 ampolles de cava vam intentar-ho fer el millor que vam poder. Això de ballar sardanes, oi? Sí, sí. Jutgeu vosaltres mateixos. Aquesta senyoreta també en volia prendre i com que anava ja molt ben col·locada, vull dir que estava entre dos balladors, que també ho va intentar. Aquesta és la farola vuitcentista de ferro forjat que va quedar plantada en un dels carrers de Mariafar després d'aquesta darrera trobada. Una farola de 5 punts de llum i que és l'orgull del nostre germanament, sobretot aquests dies. És l'aportació del poble de Matadepera al poble de Mariafar. Aquesta va ser la festa que es va celebrar a l'Envelat, a Mariafar, el diumenge a la nit. Una festa que consistia en representacions seguides i curtes de tots els grups que participaven durant els 3 dies de la festa, és a dir, els grups austríacs i els catalans.
I aquesta va ser una de les manifestacions catalanes, els bastoners, que els amics de Maria Far i els Austríacs en general van quedar molt parats. I ara aquí hi ha l'últim dia d'entrega de premis i de regalets. Tothom anava de bòlit. N'hi va bé per tots, això sí. Fins i tot algú que va perdre la veu. Aquest és el York que dona el regal al representant dels bastoners de Castellbell i el Vilar. I el Manel aquí en aquests moments, Després de 3 dies a Maria Far, què més vols? rep el regal més original del poble. Doncs ha arribat l'hora de marxar. Ha arribat aquella hora de les llàgrimes. És el moment de fer la marranada. Més d'un, però segurament que es pensava que duraria més, que seria més intens. Tothom té in mente una segona vegada, o una tercera en aquest cas. I aquest sembla que li tremoli alguna cosa. Vinga, anem-hi. I ara sí, el primer se'n va. Adéu, Maria Far. I si al començar el nostre viatge teníem un punt de partida que era Ginebra, a l'acabar-lo tenim l'altre, Venècia. Venècia és una de les capitals d'Europa per excel·lència en el món de l'art.
I ara sí, ja som a l'Empordà. Ja som a Matadepera. Aquesta és l'arribada després dels 6 dies que hem passat per aquestes llargues carreteres, per aquests 1.700 quilòmetres que parlàvem al principi. Aquesta aventura europea. I amb tots nosaltres us portem i us presentem la síndrome del Lungau. Penseu acompanyar-nos la propera vegada?